hi ha agents de la Guàrdia Urbana amb cascos blancs i estan desmuntant algunes de les tendes i dels tendalls que tenien muntats els acampats. Per tant, davant de la negativa de les persones aquí concentrades, la policia ha actuat i ha començat el que seria una mica el desmuntatge d'aquestes últimes tendes. Ara hi ha bastant moviment, ara la policia està bastant pendent del que pugui passar davant d'una mica d'aquesta actuació que estan fent. Ah, sí? No ho veig. Són imatges, com poden comprovar en directe, del que està passant ara mateix a la plaça de Catalunya de Barcelona, quan passen 2 minuts de 3:15 del migdia. Recordem, Roger, que tot ha començat aquest matí, quan la policia ha volgut entrar en aquesta plaça per, diuen, facilitar la neteja del lloc en previsió de demà que hi hagin celebracions per la Champions i que la cosa es compliqui. Hi ha hagut uns mediadors, Roger, si m'equivoco em corregeixes, si us plau, hi ha hagut uns mediadors que han intentat acostar posicions entre policia i acampats que finalment no ho han aconseguit i la policia està procedint ara mateix, com tu ens comentaves, a treure les primeres tendes d'aquesta plaça de Catalunya. Doncs així és, tot ha començat a primera hora del matí. L'excusa, el motiu pel qual s'ha fet aquesta actuació policial, sempre ens han dit el director general de la policia, l'Ajuntament de Barcelona, per un tema de neteja de salubritat, perquè aquí ja feia 12 dies que hi havia molta gent acampada i calia, ens explicaven que entressin als serveis de neteja a passar les mangueres i a netejar. Això és el que ens deien els organismes oficials. Aquí la gent creia, però, que era una manera encoberta de fer-los fora. I això ha començat a les 7 del matí, hi ha hagut diferents càrregues policials al llarg del matí. La Guàrdia Urbana amb els serveis de neteja els han desmuntat la majoria de tendes, ara només en deu quedar una o un parell, estic veient, les carreguen en aquestes furgonetes dels serveis de neteja i tots aquests efectes, que hi ha ordinadors, teclats, tendes de campanya, matalassos, també hem vist bombones de botacs, tintors, tot el que hi havia aquí s'ho emporten en un magatzem municipal que hi ha a Montjuïc al Sot del Migdia i ens han dit que a partir del dilluns les persones que vulguin recuperar aquests objectes podran fer-ho anant-hi en aquest magatzem que ja està aquí a Montjuïc. I el que proposaven, Roger, els acampats és fer ells mateixos la neteja de la plaça. Els acampats no ho veien clar, això de la neteja de la plaça. Era una mica el missatge que els havien fet arribar a través d'uns mediadors, uns mediadors que han vingut fins aquí, han parlat amb els caps dels Mossos, amb els caps de la Guàrdia Urbana i han fet arribar aquest missatge a la gent acampada que estava dins. El missatge de la policia era, marxeu d'aquí perquè puguem netejar, aparteu-vos perquè puguem netejar aquesta part de la plaça i un cop ho haguem fet, marxarem. Doncs bé, l'assemblea que han fet les persones aquí concentrades han decidit que no acceptaven aquesta proposta i que, en tot cas, el que demanen ells és que la policia marxi i serien ells mateixos qui ho netegessin. Però, com dèiem, la policia ha tirat pel dret i hem pogut veure des d'aquí com s'han començat a desmuntar les últimes tendes. I ara, des d'aquí, no puc veure si encara hi ha alguna tenda, però diria que ja no queda pràcticament cap tenda en peu de les que estaven instal·lades oferint resistència. Roger, tornarem segurament aquí a parlar amb tu a la plaça de Catalunya, però ara l'actualitat ens porta a un altre punt de Barcelona, en aquest cas a l'Avinguda Diagonal de Barcelona, perquè estudiants estan tallant ara mateix aquesta artèria de Barcelona a l'alçada del Palau Reial. Tenim un company de la redacció, Josep Maria Camps. Josep Maria, bon dia. Hola, bon dia. Què està passant, Josep Maria, ara mateix? Doncs mira, ara deu haver-hi uns 400 o 500 estudiants tallant la Diagonal aquí a l'alçada del Palau Reial i de les facultats de Química i de Física. Ha començat la tallada, deu fer uns 20 minuts, cap a 2:45, que llavors eren un centenar, i es van acumulant cada vegada més i no circula cap mena de vehicle. Està tallat també el trambaix en aquest punt i van venint més estudiants i més estudiants de les facultats dels voltants, d'enginyers industrials, de la facultat de Física i Química que he dit, d'Econòmiques, i diguem-ne que la situació que va a més en comptes de menys. No ha sigut un tall d'un moment, sinó que sembla que va per estona. Sabem ja, Josep Maria, si està afectant això, evidentment, suposem que sí, que ja està afectant la circulació per aquest tram. Evidentment, són 20 minuts de retenció ja i diguem-ne que els vehicles es perden per l'entrada de Barcelona per la Diagonal, n'hi ha molts que giren cua directament sense esperar i
i també el transport públic està tallat, no passa ningú. Només unes quantes motos, diguem-ne, que s'escapoleixen per on poden, per les voreres. Josep Maria, doncs estem donant aquesta informació de servei també, a alertar als nostres espectadors que ara mateix l'avinguda Diagonal està tallada a l'alçada del Palau Reial. Era una concentració, una tallada, Josep Maria, sembla que no estava prevista que ho fessin això els estudiants. No, les consignes són solidaritat amb les acampades i plaça Catalunya no es toca i és evidentment, està clar que és una tallada en reacció al que està passant a plaça Catalunya. Josep Maria, doncs estem molt pendents també d'aquesta informació d'última hora, d'aquesta tallada de l'avinguda Diagonal de Barcelona a l'alçada del Palau Reial, protagonitzada per uns estudiants i que no estava prevista i que, evidentment, està provocant força complicacions a aquesta hora en aquesta artèria de Barcelona. Josep Maria, quan tinguis qualsevol novetat, ja ho saps, línies obertes. Gràcies, molt bon dia. A vosaltres, adeu. Parlem ara de les borses que acaben la setmana amb pujades i més tranquil·les que quan la van començar. De tota manera, darrere fons encara continua preocupant.